Bueno, això també és aquest any, també l'Ajuntament ho està fent molt bé, perquè clar, amb el mes també a les 12 de la nit també és impossible, també perquè estan cansats, i aquesta iniciativa també de celebrar-la a les 12 del dia, un bon like també. Si algú no té nassos, que me'ls vingui a demanar, d'acord? Escolteu, la plaça està molt plena. La veritat és que està molt bé que es pugui fer una activitat com el Cap d'Any pels crios, perquè ja ho saps, moltes vegades els costa arribar després fins a les 12 i és una de les festes que potser s'acaben perdent i poder-ho fer aquí. A més, envoltats de gent, tenint en compte que potser pel context que ens he tocat viure alguns no han pogut viure en les festes d'aquest tipus, doncs la veritat és que està molt bé. Mira, ja que havia activitats per als niños, pues hemos venido a ver cómo acontecía aquí, vamos. Que pensem en els nens, perquè a les 12 de la nit no arribem mai, no? I llavors que ho fem de dia aprofitant el carrilló està molt xulo. Gràcies a tots per haver-nos acompanyat avui. Molt xulo, no? Està bé que facin coses xules així, eh? Pels nens, no?